Vaig abandonar la vida en la terra la nit més llarga de la història. El dia de la meva mort va ser escollit per canviar el calendari. Fins a aquest moment, la successió dels dies havia estat regida pel que va imposar Juli Cèsar. Però a partir d'aquella nit el van substituir per Gregorià. És el que s'utilitza en l'actualitat. Degut als ajustos que hagueren de fer-se, els 10 dies posteriors a la data de la meva defunció, avui no figuren en cap lloc. Es van esfumar d'un mofit. De la mateixa manera que només morir, el meu cos també va desaparèixer. El meu cor es va quedar en el lloc on va deixar de bategar. De Tormes. Però la resta del cos va començar a disseminar-se per tot el planeta a gran velocitat. Per a que es facin una idea, poc després de que la sang deixara de córrer per les meues venes, este peu ja havia arribat a Roma. Este tros de mandíbula a Itàlia. Tots estos quixals d'ací darrere a Mèxic. Este tros de clavícula a Bèlgica. Els dits d'esta mà Llevat el menudet que gros. a Brussel·les, Sevilla i París. I esta mà, la dreta, a Portugal. Això sí, abans de viatjar al país lusità, es va fer una passejada al costat de 2 carmelites descalces pels Estats Units d'Amèrica. Amb la mala fortuna que en arribar a la duana, les monges es van adonar que havien de declarar la mà. I al no trobar cap apartat per a Membres incorruptes? a una d'elles se li va ocórrer la brillant idea d'escriure-la en l'epígraf de conserves i salaons. La resta es va quedar a Ávila, a excepció d'este ull dret i d'esta mà que veuen ací, que només retallant-me la van ficar dins d'un sobre i com si fora un tros de pernil van enviar a Lisboa. De Lisboa va viatjar a Coimbra, de Coimbra a Valladolid, de Valladolid a Burgos i de Burgos va estar donant voltes i voltes fins que va aterrar en Ronda, on va romandre estos últims anys. I dic on va romandre perquè fa poc vaig botar els murs de l'església de la Mercè i em vaig fer amb ella. L'última part del meu cos que em quedava per reconquerir, el meu mà esquerra. Es jure que encara hi ha dies que em mira l'espill i no m'ho crec. No saben què dur ha sigut plegar fins ací. De fet, si els contara tot el que ha hagut de fer per haver de recompondre'm, estic segura de que pensarien que els estic mentint. Això o que m'he tornat boja. Una de dos. I no em sorprendria. Saben per què? Perquè La meva història, la història que vull evitar contar-los, no és una història que ocorre tots els dies. Em dic Teresa. Jo sóc Teresa. El meu nom és Teresa. M'anomene Teresa. Em dic Teresa. M'anomenen Teresa. Jo sóc Teresa. El meu nom és Teresa. Em diuen Teresa i sóc la tercera de 10 germans. Sempre m'ha fascinat la literatura. Les meves preferides, les vides de sants i les novel·les de cavalleries.
Fins que de sobte, una sèrie de títols que fins ara tenien estat destinats en exclusiva per a una èlit de religiosos van començar a traduir-se a llengua vulgar. I mon pare me'ls va portar a casa, sense sospitar que d'un dia per un altre l'església redactaria el que va vindre a dir-se l'índex de llibres prohibits. I em veuria obligada a abandonar la meva nova distracció. L'ordre és clara. Tot aquell que no es desfassa dels volums citats en la llista serà executat. Però jo no m'acovardís. Jo no m'acovardís. I en comptes d'acatar el mandat, em negue a cremar totes aquelles paraules que recentment havien estat alimentant el meu esperit. Per què he de llançar els meus llibres a la foguera? Però ma mare és mort. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang, he shot me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Acudim a donar-li sepultura i en tornar del cementeri comprove que la biblioteca està buida. Acaben de desaparèixer les dues coses que més estimava en el món. Ma mare i els llibres. I la meua tristesa és infinita, tan infinita que no hi ha nit que no em fique al llit plorant, ni matí que no comenci el dia morta de dolor. Fins que, passat un temps, conec a un xic que em pretén i comença a tindre converses amb mi. El xic és agradable. I ho passem bé junts, però a diferència de les altres xiques, el matrimoni és una cosa que no acaba d'entrar en els meus plans. Mon pare un dia em pregunta pel mos en qüestió i la meua resposta és categòrica. Abans morta que casada un home. El pobre, en sentir aquelles paraules, s'escandalitza tant que m'ingressa en les Agustines. Les Agustines és un lloc on bàsicament t'ensenyen a cosir i a esperar. Cosir i esperar. Cosir i esperar. I jo faig com que cus, però em nego a esperar a ningú. Ja no sóc una xiqueta. He conegut els plaers del món i l'única cosa que vull és posar-me vestits bonics i eixir a ballar. Però monja no, per favor. Monja ni morta. Fins que arriba el moment on he de fiar. I em decante pel convent. Contra la ferma voluntat de mon pare, però tria el convent. Ho tria, no perquè t'ha sentit la cridada de Déu, sinó perquè el matrimoni em sembla una esclavitud i la submissió que espera les dones després del casament, una cosa indigna i deplorable. Així que, un matí, amb la primera claror del dia i sense que ningú em veja, fuig corrent fins a les portes de l'Encarnació. Una vesprada, reduïda a un sac d'ossos, em prenen el pols i em donen per morta. He deixat de respirar i tot seguit em tanquen els ulls i comencen a cavar la meua tomba.
Però... Espera. Un dels ciris que il·luminava l'habitació li cala foc als llençols, per accident. El fum se'n comença a ficar pel nas i, de cop, recobre el coneixement. Tinc la gola seca, els ulls plens de cera i la llengua feta a trossos d'haver-me d'estar mossegant. Ningú sap què m'ha pogut ocórrer, però el primer que ix pels meus llavis és que vull tornar a l'encarnació. Replet de les filles de les cases aristocràtiques més importants de Castilla. Jo al principi no li donava molta importància, però a mesura que anaven passant els dies, no vaig poder sinó reparar en la vida que duien les monges, dins i fora del convent. Jo no ho sabia, però les monges poden establir llaços amb persones de l'exterior. I ens està permès, fins i tot, passar una nit fora i tornar a l'endemà. Un calvari que em toca patir. Aquell xic, el qual vaig fugir per no haver de casar-me, s'assabenta del meu parador i em comença a visitar. A mi no em fa gens de gràcia i en qui sé la superiora, però aquesta m'obliga a relacionar-me amb ell. Les rendes són necessàries i cal fer-ho pel bé de l'encarnació. Despulle cap a peu. Em tombe cara avall sobre el terra. Tanque els ulls amb força fins que tinc una revelació. Un laboratori dedicat al recolliment. On els béns siguen comuns i el rang social manqui d'importància. Una estança en la qual es respecte la clausura i es fuja de la riquesa. Un convent pobre i dedicat a l'oració. Ni una cantina ni una hostatgeria. Meditació, vida contemplativa i treball. Molt de treball. La casa de l'oració i la perseverança. Un temple. Que més que un temple siga una flama. Que aconseguisca il·luminar la resta del món. Sí, Teresa. Has de caminar fins al precipici. De tindre't a la vora del penya-segat i votar. Votar sense por. Perquè la por és el dimoni, la teva única obligació. Reformar l'ordre. Encara que molts et vegin com una amenaça. I et convertisques en un perill. Però ho faràs. Et donaràs a conèixer com a Teresa de Jesús. I li llevaràs els privilegis a tot aquell que no els merezca. Però és tornar a l'encarnació i adonar-me que les monges demanen el meu ingrés en la presó. Perquè sabem que tens l'intenció de retornar-nos a l'austeritat i totes es neguen a canviar de vida. No són les monges. L'ordre també desconfia de tu i estàs baix sospita perquè no pares de parlar dels mèrits de l'oració interna. I no obstant això, gastes les hores del dia en converses mundanes, però imposes a tothom vot d'obediència. Però quant a tu, no consentixes que ningú et diga el que has de fer. I perquè assegures tindre vocació quan en realitat et posares l'hàbit.
per evitar que et casaren amb un home. Sí, potser la clausura hagi sigut un invent de les dones per a fugir de les urpes dels homes. Però és que el que no entenc és per què a les dones, ni clavant-nos a monges, se'ns permet lliurar-nos del poder dels varons. Per què tenen que estar determinades les nostres vides pel desig masculí? On està escrit? I sí, reconec que escriure un llibre ha sigut un atreviment per la meua part, ja que a les dones no ens està permès ser cultes. Però és que el meu confessor em va demanar que ho fera. El problema és que a vostès, els inquisidors, mai els ha convingut que el poble tinga potestat orant, perquè la seva por no es troba en la força física de la gent a la que manipulen. La por de vostès es troba en l'expansió i desenvolupament de la seva intel·ligència. La que vulga filar, que file. I la que vulga cosir, que cusa. Perquè cosir no és cap pecat. Però que sàpiga que la vida és alguna cosa més que anar entre llanes i agulles. Per això les meues monges i jo fugim del món i de tot el que ens impedís preguntar-nos qui habita realment dins de nosaltres. I la forma de fer-ho és mitjançant l'oració. Però no mitjançant l'oració que es recita en l'aire, sinó mitjançant l'oració interna. I així resideix el problema. Que a vostès, els inquisidors, mai els ha interessat que la gent es pregunte qui és i què ha vingut a fer a este món. A vostès, la única cosa que els interessa és que el poble seguisca al peu de la lletra la paraula escrita. Perquè saben que una societat capaç d'orar per ella mateixa és una societat propietària del seu pensament. Però sobretot, saben que ja no necessita del magisteri superior de ningú. D'això és el que tenim por. Si persones com jo hem sigut capaces de plantejar-nos qüestions sobre el sentit de Déu, per què no anàvem a poder plantejar-nos qüestions sobre el sentit de la nostra vida? Entre les moltes maneres que han existit de dirigir la voluntat de les persones, la de limitar la capacitat de somiar amb altres realitats ha sigut l'especialitat del sant ofici de vostès. En cas contrari, per què hauríem de temer tant a un grup de dones? Que pensen que podem estar fent les meues monges i jo tancades dins del convent. Sé que no se m'acusa d'haver escrit un llibre, ni de tindre ascendència jueva, ni de ser una il·luminada. Se m'acusa d'haver tingut la gossadia d'ensenyar-li a la gent el significat de la paraula llibertat. I és que vostès, Els inquisidors! sempre han tingut una cosa molt clara, i és que el poble, per a que continue sent pobre de veritat, no n'hi ha prou que ho siga econòmicament. Ha de ser-ho d'esperit, perquè la verdadera pobresa no és la pobresa de la butxaca. La verdadera pobresa és la pobresa de l'ànima. I la millor forma d'obtindre-la és limitant el coneixement. Per a la meva sorpresa, la Inquisició no em condena i em deixa lliure. Això sí, em té controlada, perquè sap que per tota Castilla s'han començat a contar centenars d'històries sobre mi. I la meva presència provoca irritació en la gent. Però a mi no m'importa, i jo siguisca la meua, que és seguir fundant, per a continuar aïllant a les meues dones dels homes. D'Àvila a Medina del Campo. De Medina del Campo a Málaga. De Malagón a Valladolid. De Valladolid a Toledo. De Toledo a Pastrana. De Pastrana a Salamanca. De Salamanca al Loreto. De Alba de Tormes a Segovia. I de Segovia a Velas del Segura. On, de sobte, caic en el compte de que ja no sóc una xiqueta. He complit els 60 anys i és evident que sola no puc. He tornat a caure malalta. I és just en aquest moment que tinc la grandíssima fortuna de conèixer el pare Graciano, un home de món i carmelita descalç. No puc estar més feliç. Però aquesta felicitat dura poc, ja que les setmanes de conèixer el pare Graciano em prohibeixen continuar escrivint. I em prohibeixen continuar fundant. M'he convertit en una persona non grata i com a conseqüència no sóc benvinguda en cap lloc. Diuen que he provocat una guerra i la veritat és que no els falta raó. Els següents 4 anys els passe a Àvila, malalta i de cara al riu Tormes, cavall que em va veure néixer i que en breu serà també testimoni de la meua mort.
continuació ja ho coneixen. Els ho vaig explicar a l'inici de la nostra trobada. El pare Gracián em va penjar d'un ganxo. Cap per avall. I amb una serra. Va començar a esquarterar-me. Com si fora un porc. Després em va despatxar en porcions que van anar ficant en diferents paquets i em va distribuir per tot el planeta. Els llocs en els quals vas acabar també els coneixen. En realitat, ja ho coneixen tots sobre mi. Bé, tot, menys la manera en la que 5 segles després vaig tornar a este món per segona vegada. El dia que vaig aparèixer de nou en la Terra, jo només sabia 2 coses. Que estava sola i perduda. Fins que una vesprada vaig passar davant d'un esprit i vaig poder comprovar que a més de sol i perduda, també em trobava incompleta. Tan incompleta que podria dir-se que jo amb mi mateixa apenes era aire al meu voltant. I és que, a diferència de Crist ressuscitat, jo no vaig tindre amb un cos en el qual encarnar-me. Jo, l'única cosa que vaig tindre va ser molta por i un muntó de preguntes a fer-me. Qui era, realment? On estava el meu cos? I per què era incapaç de recordar res? I va ser en estar interrogant-me contínuament que una nit, per a la meva sorpresa, va vindre a visitar-me un exèrcit de paraules. Què és allò? I d'on venen aquestes frases? No tinc la menor idea. Una altra nit, un nou grup de paraules em van tornar a saltar. I així durant setmanes. I entre totes aquelles paraules va acabar apareixent un nom. I així, des del més profund de la meva consciència, els records van començar a brollar al meu cap.
El convent de l'Encarnació. El bo de mon pare. Aquell xic que em pretenia. El Santo Ofici. La meua llarga malaltia. Bé, la primera incògnita ja estava resolta. Ara només quedava esbrinar què feia en aquest món. Per segona vegada, jo es trobava el meu cos. El meu cadàver era el cadàver d'una santa. I això convertia cada part del meu cos en una puta relíquia. Saben en quant s'estima aproximadament el valor d'una de les meues costelles? Quan val el meu ull dret o este, dit així? És incalculable. No té preu! I si en tinguera seria tan desorbitat que ningú ho podria pagar. I saben per què? Perquè després de 5 segles esquarterada, miren l'estat en el que em troben. Ningú s'atreviria a dir que tinc més de 500 anys, veritat? Els juro que no sóc captarada, I que tot el que els estic contant és absolutament cert. Encara que tampoc tinc forma de demostrar-ho, perquè al mateix temps que vaig anar recuperant-me, tros a tros, vaig anar depositant rèpliques exactes de les parts del meu cos, perquè no hi haguera la més mínima sospita sobre cap de les profanacions que he realitzat. Si és que profanar-se una mateixa és una cosa que fora possible. El camioner era un home del sud que transportava verdures i retornava al seu lloc d'origen. Durant el trajecte em va parlar del seu gos, el seu treball i de la seva esposa, en este ordre, i en cap cas ho va fer de manera positiva. Jo, mentrestant, estava esgotada i el que volia era dormir. A l'home el meu silenci no va semblar incomodar-lo. De fet, mai va sol·licitar que obrira la boca. Fins que quan quedava poc per arribar a Madrid... Es va treure una navalla de la butxaca i me la va posar a l'altura de la gola. Descalça i totalment desorientada, em vaig parar en el portal d'un edifici que pel seu aspecte semblava abandonat. Vaig buscar un racó i em vaig adormir. Quan em vaig despertar, estava plena de blaus. Em sagnaven els genitals. Va ser en el mode en el que, cuixa baixa, anava lliscant la sang, que primer vaig pensar en Déu i després en el que m'havia corregut en l'interior d'aquell camió. De què m'havia servit recuperar el meu cos? Em vaig preguntar. I al segon em van sonar els budells. Quants segles portes sense provar mos? Vaig eixir de l'edifici i vaig caminar fins a arribar a una espècie d'escombraria. Aquí un grup de gats no parava de violar. Vaig alçar la tapa i tots junts vam menjar el que hi havia en aquell contenidor. El menjar del fet no està malament. A vegades, i depenent del temps que fas a quedar sentirà, pot estar una mica àcid, però com tot en la vida. Vaig saber on dirigir-se per trobar el que una necessita. És evident que hi ha contenidors i contenidors i que no és el mateix esta paperera d'ací, Que aquesta altra d'allà, com no és el mateix una boca de metro important. que una de Valle dels Afores. Per això decidisc assentar-me a la plaça Major. Jo, mentrestant, busco els altres captaires, perquè els primers dies no aconseguís gran cosa. I amb ells aprenc a moure'm en el món de la mendicitat. Fins que un dia conec a un xic que dorm un parell d'anys a la dreta i acabem fent-nos amics. A poqueta nit reunim tota l'almoina que hem anat recolectant al llarg del dia i junts anem al súper a fer la compra. La compra es redueix a 2 llandes de sardina i diversos cartons de vi. Perquè per arribar a ser un captaire dels de veritat, el primer que cal fer és perdre-li la por a la beguda. La terrible futilitat de l'existència és molt més suportable al costat d'un bon cartó de vi. I ho és, perquè a més de protegir-te de la inclement mirada dels que passegen pel carrer,
El vi t'ajuda a agafar temperatura. I el que és més important, Et fa companyia. El vi arriba a fer-te tanta companyia que abans o després acabes caient en el compte que no necessites res més per a viure. I és així, quan comences a prescindir de tot el que t'envolta, per invertir el total del teu capital en el líquid element. Vi per a desdesayunar, berenar i dormir. Vi per a riure. I vi per a plorar. A mi, cada volta que es presente. I si hi ha un poc d'heroïna, millor que no. Al principi la fuma en paper de plata. Però l'alumini deixa un sabor metàl·lic a la boca molt desagradable i passa directament a injectar-me en la ment. El problema és que a mesura que et vas picant, els vasos sanguinis et fan cada vegada menys visibles i la cosa es complica. Així que passe a provar sort amb altres parts del meu cos. Són els que tenia verges amb les que comença a experimentar. Però m'ocorre altra vegada el mateix. De tant d'injectar-me, les venes em bloquegen i el procediment es fa cada vegada més difícil. Així que passe a buscar ajuda en algú més per a que em punxi allò on jo no ho aconseguís. Quan demanes a algú que et punxi, la regla és senzilla. O compartisses la teua droga o li has de pagar. I és en aquest moment on se m'ocorre posar-li preu al meu cos. El problema és que les persones que poden sol·licitar serveis sexuals d'una yonqui són altres yonquis, que igual com tu rarament tenen més de 50 cèntims a la butxaca. Però bé, sabe, en qualsevol cas és el que hi ha, no em queixo. En la plaça Major em muda a un polígon dels Afores. I allí junto a un grup de prostitutes m'instal·len una espècie de sabor. Però hi ha un matalàs, una cuina vella per a calfar una mica de menjar i un lavabo. Sense dutxa, però amb un bate. El meu aspecte deixa molt a desitjar i soc conscient que hi ha xiques molt més atractives que jo, però no li dono major importància. Fins que veig que cada vegada tinc menys clients i tirar abans em comença a fer costera amunt. Una vesprada, en la qual no sóc capaç d'aconseguir ni una sola moneda, un tipus m'ofereix 3 euros i accepta els diners. Soc conscient que de 5 euros no es pot baixar perquè és una llei no escrita, però estic tan desesperada que accepto els diners sense pensar-me-ho 2 vegades. Les meves companyes acaben assabentant-se i en tornat em peguen una pallissa entre totes. Intente buscar-me un altre lloc, però és difícil perquè s'ha corregut la veu i cap puta del poblat em vol. Està a punt de començar el dia. Quasi no em queden forces i estic gelada de fred.
agafe 4 cartons i em fique davall d'un pont a descansar. Intente posar-me de peus, però no puc. Caica cada pas que doni. La respiració se m'entretalla. Intente demanar ajuda, però la gent quan em veu ix corrent. Els genolls se'm dobleguen. Estic marejada i el cor em batega a tota velocitat. Per si no fos prou, no paren de vindre marcades. I acabo vomitant-me damunt. Soc un mort vivent. Estic a punt de desmaiar-me. Recolze sobre una paret que resulta ser l'aparador d'una botiga. I a l'altre costat del vidre veig algú que em recorda molt a mi. Al principi crec que es deu a un efecte del vidre que em retorna la meva imatge reflectida, però de sobte m'adone de que no es tracta de cap reflex. El que hi ha a l'altra banda de l'aparador és un pòster en la meva cara. Un cartell amb un retrat de mi mateixa. I la vaig posar. Conmemoración del 5º centenario del nacimiento de Santa Teresa. Programación completa de actividades en la web. Si busques el meu nom en Google, dicen més de 70 milions de resultats. Traduïda a tots els idiomes del món, a més de santa, soc primera escriptora de l'Espanya moderna, precursora del segle d'or espanyol, doctora honoris causa, autoritat de la llengua, capitana de tots els regnes d'Espanya i cim de la mística experimental. Fins i tot, hi ha un dolç que du el meu nom i està que et mors de boca. Saben com es diu? Les gemes de Santa Teresa són unes boletes de rovell d'ou cobertes de sucre. Les fan a mà, o fica a la caixa. Certificado de garantía, las auténticas y originales yemas de Santa Teresa. Bé, el que es deia, una pionera, una avançada, un referent, patrona de tots i cadascun dels escriptors d'este país. Però què se suposa que ha de fer una patrona? Recolzar i protegir? Ja, però de què o de qui? On es troba l'enemic? En l'actualitat, el 85% dels escriptors malviuen la misèria, mentre que tan sols un 15% aconsegueix viure del seu treball. Però és que d'aquest 15%, 2/3 parts són homes i una tercera part dones. Però és que en la història d'este país és la primera vegada que un número tan elevat de dones aconsegueix viure de les lletres. Larra va dir. Escriure a Espanya és plorar. I Cernuda afegiria. Escriure a Espanya no és plorar. Escriure a Espanya és morir. Amb el que, com una fletxa, és disparada fins a l'òrgan constitucional que ens representa a tots els espanyols. El Congrés dels Diputats i esprai en mà pinte sobre la façana. Escriure a Espanya no és plorar, escriure a Espanya és morir, escriure a Espanya no és plorar, escriure a Espanya és morir. I tot seguit, em puja lloms d'un dels lleons que custodia l'entrada del Congrés i comença a cridar un a un els noms i cognoms de totes i cadascuna de les autores oblidades d'este país. Autoridades oblidables de este país. Cristobalina, Ana Caro Vallentes, Juliana María Rosa de Gama, Marcela Delgado, Gómez, María de Zayas, Carolina Coria, Concepción Arenas,
Atencia. Y va a ser pronunciar el nombre de María Victoria Atencia con uns tipus me agarren per l'esquena, me madiquen y em porten a la comisaría. La policia ha detès este matí a una dona que assegurava ser Santa Teresa de Jesús i ha vandalitzat la façana del Palau del Congrés al crit d'escriure a Espanya no és plorar, escriure a Espanya és morir. Després de llegir els seus drets, l'han retès al calabós, fins que finalment l'han traslladat a un pavelló on es troben altres internes drogodependents, sense papers i amb trastorns psiquiàtrics. Mentre la Fiscalia demana 6 mesos de presó i una multa de 1.800 euros, la policia, que exercís d'acusació, sol·licita una pena de 9 anys de presó per desordre públic, resistència a l'autoritat i un delicte en contra dels drets fonamentals. En la seva defensa, l'acusada ens assegura que Ho he fet per restaurar la dignitat de les escriptores d'Espanya, ciutadanes exemplars que constitueixen els verdaders fonaments sobre el qual se sosté, respira i s'eleva este país. per altra banda, des de la policia ens argumenten que al intentar baixar-la del lleó Ha mostrado una actitud de desprecio hacia los agentes, lanzándoles patadas y escupitajos a la cara. I clar, al final aconsegueixen que m'imposen la pena màxima. La vida en el pavelló és prou avorrida i rutinària. De no ser perquè hi ha una biblioteca en la qual em tanque i no és d'ella, no sé què haguera sigut de mi. Aurora, la responsable d'infermeria, a l'hora que s'ocupa de la morgue, s'encarrega de la biblioteca. Aurora, perquè es facin una idea, em trau 2 caps, pesa 200 quilos més que jo i té un cor que no li cap en el pit. Quan mor alguna reclusa és ella, i la clava en una caixa i la soterra a un cementeri que hi ha a escassos quilòmetres. I clar, en ser totes legals i sense papers, els soterraments no requereixen de dols ni comiats. Aurora posa el cadàver en el fèretre i l'endemà s'enterra coneixent la fortuna. Aurora té una filla malalta de leucèmia. I és estrany el dia que no em parla d'ella perquè la consola, diu. El cas és que Aurora té la certesa de que a la seva filla li queda molt poc temps de vida i en breu morirà. Aurora i jo passem tant de temps juntes que un dia descobrim que ens hem fet amigues. Tan amigues que un matí és ella qui decideix donar-me les claus de la biblioteca per a que siga jo la que entrellisca amb total llibertat. A la biblioteca de veure tot el que hi ha, des de còmics fins a enciclopèdies, passant per llibres d'història de l'art i pel·lícules en DVD. Hi ha alguna cosa més meravellosa que el cinema? No ho sé, però si poguera em faria directora. Sí, és que m'encantaria dirigir les meues pròpies pel·lícules. I si adaptarà els meus textos al guió cinematogràfic? ¿S'imaginen? Castillo Interior, una película de Teresa de Jesús.
la meua mà esquerra. I és que, segons conta el documental, un tal general Franco va reclamar la meua mà a unes monges de ronda. Pel que sembla, estava convençut de que la mà l'ajudaria en la correcta guia i govern del país. Aplegant fins a tal punt d'obsessió que en tot el que considerava rellevant se la va acabar emportant, com si fos un talismà. Si el general s'establia al Pardo que se n'anava la meua mà. Si el general es traslladava al Pazo de Miras, la meua mà que se n'anava darrere. Si al general se li ocorria anar a pescar el salmó que m'anava jo. Fins i tot vam anar col·locant un aplic en la guantera del cotxe perquè la meua mà anara sempre amb ell. Doncs això, el general i jo, durant un temps, vam ser inseparables. Fins que un dia el general mor. I la meua mà es va quedar en la tauleta de nit que hi ha al costat del llit on descansa el seu cadàver. Soterre al general. Traslladen de nou la meua mà a la ciutat de Ronda i en Ronda es queda fins que, com els vaig dir a l'inici de la nostra trobada, salta els murs de la Mercè. Em faig amb ella i me l'ajuste de nou al camí. Sí, esta mateixa mà que mentre va estar apegada a mi va ser repudiada per la cristiandat, però que en tornar al seu cos ho va fer convertida en doctora de l'Església. Sí, esta mateixa mà que mentre va estar apegada a mi va fer vot de pobresa i que en tornar a la meua mà ho va fer engalanada de joies i pedres precioses. Sí, esta mateixa mà que mentre va estar apegada a mi va ser educada com a jueva, però que en tornar al seu cos ho va fer convertida en santa de la raça. Sí, esta mateixa mà que mentre va estar apegada a mi es va mantindre oposada al matrimoni, però que en tornar al seu cos ho va fer convertida en patrona de la secció femenina. De què aprofita escriure un llibre? Si després ningú el lleig! En què m'han convertit? La vida és una broma! I va ser només acabar de veure aquell documental que alguna cosa es va tornar a il·luminar dins de mi. Un camí fet de pedres lluentes que conduïa fins a una porta, la porta del pavelló. Has d'eixir d'este lloc i veure-te'ls de nou amb el món, Teresa. Siga com siga, però ho has de fer. Ningú ha entès ni una sola de les teues paraules. Ningú t'ha entès. O perquè t'han elegit símbol de tot el contrari al que vas defensar. Sí, has de fer alguna cosa. Vaig recordar llavors una de les primeres pel·lícules que vaig veure poc després d'ingressar al pavelló. La vas tornar a buscar i li la vas donar a Aurora perquè la vegera. La pel·lícula conta la història d'una presidiària que es fa amiga de l'enterrador del Pen. Quan tenen confiança, el funcionari li confessa que la seva neta està malalta i que requereix d'una operació urgent. Aleshores, la reclusa li promet que si l'ajuda a escapar de la presó, li donarà els diners que necessita per a operar a la seva neta. Però,
Com escapar de la presó sense que ningú el descobrisca? Molt fàcil. El dia en què mor la següent reclusa, la protagonista de la pel·lícula es posa dins del taüt al costat del seu perdó. I, com que l'oxigen emmagazemat en el fèret és suficient per aguantar, quan es fa de nit, el funcionari torna al cementeri i la desenterra. Però no són diners el que necessita la meva filla per a curar-se, perquè la meva filla està tan malalta que el que necessita és un miracle. I és que Aurora, malgrat la confiança que ens teníem, mai va arribar a creure's que jo era Santa Teresa. Fins que al cap d'un mes, que és el que va tardar en morir la següent interna, no li va quedar una altra que acceptar que tot el que li havia estat contant era veritat. Perquè quan va arribar aquest dia, la seva filla, miraculosament, es trobava lliure de tota malaltia. El més prudent és que comences a buscar-te la vida com una persona normal. Has de trobar un treball. Però un treball de quin tipus? Bueno, pots col·locar-te a una cantonada del rastre i contar-li la teua vida a tot aquell que estiga disposat a escoltar-te. I resulta que a la gent li vaig caure en gràcia i pel que siga, l'invent em va ajudar a tirar endavant. Al principi va ser dur, però conforme van anar passant les setmanes i li vaig anar agafant el pols al monòleg, no hi havia diumenge que no em traguera 200 euros. I és que, més que un monòleg, el que feia era una espècie d'espectacle de varietats on barrejava episodis de la meua vida amb altres parts en les quals s'explicava títol a títol el meu treball literari. Volen que els ho passa? Sí. Molt bé, paren atenció. Segons els acadèmics, en la meva producció hi ha 6 obres principals. D'una banda tenim el llibre de la vida, el més fresc i espontani, el primer que vaig escriure. Un reflex bastant fidel del meu caràcter i personalitat. Després tenim Camino de Perfecció, un poc més pràctic i especialitzat, on dona consells per a la vida femenina dins del convent. Ara sí arribem a Castillo Interior, on aprofita per canviar de registre i iniciar una nova etapa, reflexionant sobre què suposa convertir-se en un ésser espiritual. És un dels millors, els el recomano. Seguim amb les constitucions, més jurídic i legislatiu, estil i costums dins de l'ordre religiós. I per a concloure, pot ser el més particular de tots, la meua obra de maduresa, les fundacions, on ara sí mescles avisa popular i successos de l'època. La veritat és que a tots els tinc un especial afecte, però del que de veritat em sento orgullosa és dels poemes. Sens dubte, de tota la meua obra literària, les poesies són les que s'han fet més virals. Vivo sin vivir en mí y tan alta vida espero que muero porque no muero. Vivo ya fuera de mí. Después que muero de amor, porque vivo en el Señor que me hizo para sí.
es esta vida, que duros estos destierros, esta cárcel, estos hierros en que el alma está metida. Solo esperar la salida me causa un dolor tan fiero, que muero porque no muero. Ay, qué vida tan amarga, no se goza el Señor, porque si es dulce el amor, no lo es la esperanza larga. Quíteme Dios esta carga más pesada que el acero, que muero porque no muero. Solo con la confianza vivo de que de morir, porque muriendo el vivir me asegura mi esperanza. Muerte todo el vivir se alcanza, no te tardes que te espero, que muero porque no muero. Mira que el amor es fuerte, vida no me seas molesta. Mira que solo me resta para ganarte, perderte. Venga ya la dulce muerte, morir venga ligero, que muero porque no muero. Aquella vida de arriba que es la vida verdadera, hasta que esta vida muera no se goza estando viva. Muerte no me seas esquiva, viva muriendo primero, que muero porque no muero. Vida que puedo darle yo a mi Dios que vive en mí, si no es el perderte a ti para merecer ganarle. Quiero muriendo alcanzarle, pues tanto a mi amado quiero, que muero porque no muero. N'hi ha una tia en pinta de yonqui que diu que és Santa Teresa i va per ahí recitant les seues poesies. Què? Els robles que es formen al meu voltat són enormes i he de buscar un altre lloc perquè en el que estic ja no cap una agulla. Em pose llavors a una altra plaça on hi ha una font i és així, al costat de la font, on pegue la petarda. I no té que la pegue, perquè hi ha cares que comenci a veure tots els dies i, de ser un espectacle de cap de setmana, allò passa a ser una funció diària amb diverses sessions matinals. Entre poema i poema inclou episodis de la seva vida. És una espècie de popurrí de coses que passen en fa molts segles, però mesclades amb anècdotes del present. Uau! Com? Per exemple, fa 500 anys les monges es van atrinxerar demanant el meu ingrés en la presó. Mesclat amb el meu arrest a la porta del Congrés. Elsa, Elsa, Elsa! És Santa Teresa! Elsa, Elsa, Elsa! És Santa Teresa! O, com fa 5 segles, un dia vaig començar a levitar sense que jo m'ho esperara, mesclat amb les teories que afirmen que si alguna vegada vaig sentir que els meus peus es separaven del terra, era perquè anava posada fins a les ceres. Para. Sabíeu que en 1943 un tal doctor Hoffman va sintetitzar l'àcid lisèrgic a partir del foc que ells al seu quan es descobreix? No, Javier, no. La cosa és que fa 5 segles i a causa del vot de pobresa, la Teresa devia menjar-se el pa en pitjor estat de tot el convent. Per això hi ha qui defensa que tot allò de que levitava era perquè anava posadeta tot el dia. Sabeu el que és un tripi? Un tripi és una gota d'àcid lisèrgic dissolta en un tros de cartó. El cartó! El cartó es fica davall de la llengua i es deixa així fins que es desfà com un caramel. Jo em vaig assabentar fa poc, però buscant per internet vas trobar una pàgina on es venen. I depenent del dibuixet que porten imprès es diuen d'una forma o d'una altra. Nos vamos a hacer el Simpson, el jato de la bicicleta de Charlie Howe. N'hi ha mogolló per saber... N'hi ha uno que no sabeu com es diu. Com? Santa Teresa. La veritat és que les drogues no estan prohibides perquè siguin roïnes per a la salut. Dona Beatriu. No, per a la salut. Les drogues estan prohibides perquè, al igual que la cultura, són una clau que t'ajuda a anar més enllà. Un trip i un llibre són superpareguts. Les drogues estan prohibides perquè porten el. T'il·luminen. I en aquesta frontera el revenen, la veritat. Junt a la cultura són dues de les coses més maltractades i perseguides. Perquè les dues coses aconseguissin obrir-te les portes del cervell. Ei, sabíeu que durant els 3 dies que va durar el Festival Woodstock,
3 milions de persones van conviure sota l'efecte de l'àcid lisèrgic i no es va registrar cap cas d'agressió ni suïcidi provocat per la substància. I que sàpiguen que fora del festival hi havia milers de persones sòbries, assassinant, suïcidant-se i violant. Si els éssers humans, en comptes de treballar tant, llegiren i ens drogaren més... I és per això que les úniques drogues que es permeten consumir són les que ens ancoren al món i mai les que ens porten a una altra realitat. I és que, a diferència del que ens intenten fer creure, el verdader moviment no es realitza mitjançant el cos. El verdader moviment es realitza mitjançant la ment. I ese moviment o no es diu viatge interior. Stand-up comedy? I això què és? Tu series capaç de fer això mateix que fas així al carrer, però en un recinte tancat? Sí. A la setmana estava dalt un escenari interpretant el meu monòleg. Per què els espanyols som com som? En quins aspectes hem avançat com a societat en els últims 500 anys? I en què creuen que ha pogut influir en el nostre caràcter els 4 segles que ha estat vigent la Santa Inquisició? I escolta, el monòleg comença a agradar moltíssim. I Virginia, que és quan li diuen a la xica del local, m'incloguis del repertori. En Virginia trobo una verdadera amiga. I amb els diners que em trac actuant, em dona per a llogar-me una habitació neta en un hostal. I per primera vegada tinc una llar per a mi. L'habitació és xicoteta. Apenes cap un llit. I un escriptori. Però té un balcó que dona una plaça. I estic feliç d'estar allí tancada. A primera hora treballo perfeccionant el meu monòleg. Fins que després de dinar em clave al bany i m'asseca a la vora de la banyera. I tros a tros em vaig alliberant el pes de la meva carn. Primer un peu, després una mà, després el nas, els ulls, els ossos, els budells, els llavis.
alliberada de la càrrega del meu cos. I sense deixar d'observar la manera en la que les meves extremitats queden suspeses dins l'aigua, em pregunté. Teresa, i si tothom diu fores una dement i no una santa de veritat? I si tots tenen raó i tu t'equivoques? ¿Estás segura de ser qui eres? A les 7:15 sona el despertador. Recull tros a tros cada membre del meu flote dins de la banyera. Em munte i partís cap a la cafeteria. I de camí pensé. Vaig tornar per segona vegada a esta vida sense saber qui era ni quina missió tenia el cel reservada per a mi. I ara, mira, ni yonqui, ni puta, ni monja, ni presa, ni vàndala, ni captaire, actriu i DJ! Era el meu cor
he convertit en un colom. Va acabar eixint-me per la boca i just en eixe moment el colom em va dir: Teresa, si realment fores una santa, que no va parar de buscar a Déu. O, si pel contrari, tan sols fores una simple dona que l'únic que va fer va ser buscar-se a si mateixa, quina importància té això? Sí, verdader o fals tot el que vas fer i vas dir va ser amb la intenció de protegir la dignitat de totes les persones que habiten el món i també la de protegir a Déu. Doncs quina altra cosa pot ser Déu? Que set d'autonomia, desig de coneixement i fam de llibertat! Llibertat per a ser una ermitana anacoreta i alhora una rodamón. Llibertat per a ser una mística contemplativa i a la mateixa vegada una cotorra xarraora. Llibertat per a ser una ardent il·luminada i al mateix temps una cínica impostora. I només dir-me aquelles paraules, el colom va caure desplomat i es va convertir en un toll d'aigua negra, un poc fosc, en el que al intentar abocar-me vaig caure precipitada en el seu interior. I si per arribar a trobar-me a mi mateixa tinguera que allunyar-me de tot allò que crec que sóc, i si per arribar a trobar-nos a nosaltres mateixos tinguérem que fugir el més lluny possible fins perdre'ns per complet i desaparèixer,